El punt que ens ocupa ve a canviar i a complir la llei, ve a canviar 4 carrers que actualment són il·legals, tenen una denominació il·legal perquè no compleixen l'article 15 de la Llei de Memòria Històrica. La propuesta del Partido Popular es que esta calle se calle José Antonio, no José Antonio Primo de Rivera, calle José Antonio. Y no porque lo digamos nosotros, sino porque hay un acta plenaria que se aprobó en el año 83. És en el 82 on se diu el que vaig a llegir a continuación. Diu, a continuación hace uso de la palabra el señor Pitarch para exponer el sí al cambio, manifestando que es de sabio rectificar y que en este asunto su postura ha sido limpia y clara hacia la memoria de José Antonio, rechazando en su día la protesta social comunista por considerarla llena de odio y revancha y recordando quién fue José Antonio, de quien dijo fue un español honesto y de los pocos de su generación que puso su afán para que desapareciera el odio de las dos Españas y que entregó su vida por amor a España y que ojalá fuese su sangre la última que se vertiera en España en discordias civiles y que se devuelva a él el sitio que le corresponde en la calle que durante tantos años ha hecho honor a su nombre. La última acta, sesión extraordinaria celebrada el día 13 de diciembre de 1983. És l'última acta que vàrem trobar que feia referència als canvis de denominació entre el carrer José Antonio, la qual el que fa esment és a una moció del Grupo Socialista sobre cambio de denominación de las calles Falange Española, José Antonio y Calvo Sotelo y la retirada del busto de Franco de la plaza ubicada en calle Obispo Cervera. Evidentment, la moció no la varen aprovar i el carrer va continuar dient-se José Antonio. L'acte d'un ple de l'any 83, on se votà per representants del municipi que a aquest carrer se li llevara el Primo de Rivera i se quedara José Antonio. No n'hi ha cap acta en la que se diga carrer José Antonio Primo de Rivera, com t'he dit, són totes carrer José Antonio. Els veïns dels carrers han replegat ells soles, les tinc així, i vos se les registraran per registre d'entrar la setmana que ve, imagine, més de 200 firmes que demanen que el carrer Josep Antoni se quede com està i que algun altre carrer, concretament el d'Alja de l'Alcázar, tampoc se modifique per carrer curt. Has dit que els veïns han arreplegat signatures, ells soles, ha sigut una inquietud que les movia i que han sigut els veïns. Doncs bé, Mari Carmen, no sé si la càmera podrà enfocar això, però és que la setmana passada, després de la comissió informativa, es vareu deixar això en la fotocopiadora de l'Ajuntament. És a dir, que llisc, és una graella en la que diu: els veïns de la Pobla de Vallbona demanem al nostre Ajuntament que respecte la seva actual denominació del carrer Josep Antoni i no la modifique, pues el canvi no supondria importants inconvenients tots. Entenent que no s'incompleix la llei 52/2007 de memòria històrica en tractar-se Josep Antoni d'un nom genèric que no fa referència a cap persona concreta. I després n'hi ha una graella en la que diu nom i llinatges, DNI, firma, i estava en blanc. Bé, com que han sigut els veïns instigats per vosaltres, heu fet vosaltres una campanya en la que heu anat porta a porta replegant aquestes signatures. Heu sigut vosaltres i damunt ho heu pagat en diners públics. Molt bé, esteu molt acostumats a això. Això d'agafar els diners públics i utilitzar-los per al que us doni la gana, es veu que va en el vostre ADN. I per favor, no se pot dir carrer José Antonio. No se pot dir perquè és il·legal. Traslladar als grups que estan actualment a l'oposició el fet que estaria molt bé que consideraren oportú el votar a favor d'aquest canvi com a partits demòcrates que també són i que lluiten evidentment en contra de l'abolició dels símbols franquistes. Anem a passar la votació, si vos pareix bé. Vots a favor del punt, en contra, abstencions, Ciudadanos y Partido Popular abstenció, resto a favor.